Seguim aquí al vestidor on coneixerem una miqueta més els equips participants d'aquesta 35a edició del Torneig d'Històrics del futbol català. 3 equips de la segona federació, 6 equips de tercera i 3 equips de primera catalana. Comencem pel Badalona. El rei dels històrics ha guanyat el torneig en 7 ocasions, ha jugat les últimes 4 finals i aquest any militarà a la segona federació. En aquesta divisió s'enfrontarà el Terrassa, que aquest any ha aconseguit l'ascens i és el vigent campió del torneig. L'any passat, precisament, van ser els 2 finalistes, Terrassa-Badalona, per tant, els podrem tornar a veure en el torneig. Un altre equip ballesà que ha aconseguit un ascens històric de segona federació és el Cerdanyola. Temporada magnífica dels de Toni Carrillo. Podrem veure el seu nou projecte aquí al Municipal del Guinardó, on han estat finalistes en una ocasió del torneig històrics. Passem ja als equips de tercera divisió. Comencem pel Vilafranca, que aquest any ha fet una temporada molt meritòria. De fet, ha sigut el segon millor equip català, però no ha pogut pujar a segona federació precisament per aquesta afiliació que tenia amb el Lleida. Guanyador del torneig en una ocasió l'any 2017. I un altre dels equips clàssics de l'Històrics, la Unió Esportiva Sant Andreu, guanyador del torneig en 3 ocasions, l'última el 2014, una temporada tercera de menys a més, on han estat a punt d'assolir l'ascens però s'han quedat a les portes. Seguim amb més equips de tercera divisió. El Vilassar de Mar, temporada molt completa, han disputat el playoff d'ascens, no han pogut ascendir, una temporada molt meritòria dels del Maresme. Els tornarem a veure aquí al torneig d'Històrics. I un dels 2 equips debutants, el Manresa, segueix a la tercera divisió, també ha fet una temporada molt bona, s'està centrant en aquesta divisió i per fi els podrem veure aquí al torneig d'Històrics on debutaran. Un altre conjunt barceloní de tercera divisió, la Unió Esportiva Sants, molt present sempre en el torneig, el tornarem a tenir aquí després d'una permanència molt lluitada aquest any a tercera divisió. I l'altre dels debutants, la Unió Esportiva Figueres, que aquest any tindrà el projecte de Moisés Hurtado, que tenim moltes ganes de veure aquí al Municipal del Guinardó. Passem ja a 3 equips barcelonins que militaran aquest any a la primera catalana. El primer d'ells és l'Unió Atlètica Horta, que torna al torneig aquest any després d'una temporada complicada on ha descendit a la primera catalana i tindrem moltes ganes de veure el seu nou projecte, tots els seus nous jugadors i nou entrenador, Adam Fontes, al capdavant. I 2 equips barcelonins més, primer el Júpiter, el Martinenc i el Júpiter són els 2 únics equips que han disputat totes les edicions del torneig històric. Per tots 2 ells, una temporada molt complicada aquest any a la primera catalana, però han mantingut la categoria després de la reformulació del calendari. I finalment el Martinenc, l'amfitrió, guanyador en 4 ocasions del torneig, l'última ja molt llunyana, però amb moltes ganes d'agradar la seva afició aquí a casa seva, el gran amfitrió d'aquest torneig històrics del futbol català.